El Club d'Hoquei Patins Bigues i Riells es va presentar diumenge davant l'afició a les portes de l'inici de la nova temporada. Al pavelló municipal es van aplegar tots els equips del club per la nova campanya, amb especial renovació als equips sènior. I és que aquest estiu s'ha reformat l'estructura del primer equip femení i el primer equip masculí. Les noies de la Hoquei Lliga estaran dirigides enguany per la Mariona Carmona. Serà una de les principals novetats d'aquesta temporada. Ha marxat la capitana, la veterana, que feia molts anys que havia jugat aquí de tota la vida, i hem recuperat una jugadora que l'any passat es va lesionar a principi de temporada i pràcticament no va jugar. I jo, que sóc la nova entrenadora. Les biguetanes no es volen posar un objectiu massa ambiciós, però sí que aposten per millorar la 10a posició, amb què acabarien la passada temporada. L'objectiu número 1 que ens hem proposat aquest any és quedar classificat per la Copa de la Reina de l'any següent. I llavors, sapiguem després de com va la Lliga, doncs, si no arribem a aquest objectiu, serà el següent, que és salvar la categoria. Pel que fa a l'equip de nacional catalana, Bernat Bosch continuarà un any més al capdavant, tot i que és un dels pocs noms que es podrà reconèixer de la passada campanya. Respecte a l'equip de la temporada passada, només continuen Berruezo i Carmona. És l'equip amb més cares noves del club. Només hi ha 2 jugadors de l'any passat. Sí, la resta o pugen del segona catalana o són noves incorporacions. Noves incorporacions hi ha Ramon Basols, que l'any passat no va jugar, el Sergi Ortiz, que ve del Mataró, el Xavi Martínez, que és de Bigues i Riells però jugava a Sant Feliu de Codines, l'Oriol Sapinya, que és el porter que jugava a Caldes, el Òscar Marçal Olivan, que és el porter també que jugava a Sant Feliu de Codines, i el Ximi, que ve del Centelles. O sigui que hi ha moltes cares noves. Després de salvar la categoria la passada temporada, l'equip no es marca cap objectiu a priori. La gran reestructuració de l'equip els obligarà a anar pas a pas en aquesta lliga. L'objectiu de l'equip és una incògnita, perquè, com t'estic comentant, hi ha moltes cares noves. Falta veure com ens acoplem, com ens adaptem a la categoria. Jo no em marcaria un objectiu per començar la temporada, sinó anar partit a partit, sent molt prudents, i ja veurem on podem arribar, i quan estiguem a mitja volta veurem per què hem de lluitar, no? En acabar la presentació oficial dels equips del club, el nacional catalana jugaria un amistós amb l'Hoquei Sant Cugat de cara a continuar la seva preparació per l'inici de temporada a la pista del Xum Massanet.